saps, ningú pot A prop de la córrer, Conxi. a prop d'això, ningú pot córrer i tothom ha de fer una cosa guapa. Perquè aquest pintor tindrà una camiseta i uns calçons de disseny i se'n anarà a Barcelona o a Nova York amb aquesta roba. O a Nova York, claro. O a Nova York amb aquesta roba. Les sabates no, esconnectar aquí les sabates, Eliminats. anar corrent allà i tornar 40 vegades. Home. Les sabates no, només calçons i camiseta, vale? Espera un momentet. 40 vegades haurà de córrer. Ai, el que hauria passar. Vine, Miquel, vine. Les sabates no, només calçons fins d'aquí, vinga, ja! Però coses guapes, Però coses guapes, estrelles... Un dibuix... Casetes, el que vulgueu. Què és això que fas tu, que pintes? Retxes no, retxes Fes no, una estrella, fes una estrella. Un cor... Ara, molt bé, una estrella. Natàlia, cap aquí. Calçons també podeu fer. Alerta, tu què fas? Ets! Abaix, abaix! Aquí no, marrano! Servei. És ell. Vinga. Ale, els calçons també. No, manos no. No us Agafa un altre color. Mira, ves per dins de butxaca. Dins de sa butxaca no! No, la butxaca no! A fora. Calçotets! No, i aquestes coses... No, mira, ahí. Vinga, a veure, tu, un barco d'aquests per aquí. Un barco petit d'aquests guapos que tu fas. Més avall, ara. Un arcoiris, muy bien. No, el cuerpo no. Pues Què? més El avall. cuerpo no! Això no. Això li agrada a Sa roba! Ai, és la càmera la tens tu. La tinc jo, sí, però... Ho vols No, fer? després fas una foto. Això que esteu fent? Alguien mira atrás. Art interactiu. Art interactiu! Vinga, pinta alguna cosa. Mira, per aquesta càmera tinc blanca. Mira. Aquesta càmera està de blanc, ja m'han tacat les sabates. Ara quan arribi... Ja, ara si vas... En qui és que ha d'anar a córrer? Yo no. Vinga, alerta amb les sabates. Els cos és body painting, és art interactiu, no és body painting. És que ell com que li agrada tant pintar-se, pensar que a tothom li pot fer igual. Vinga. Mira, aquí lo tengo blanco. He fet unes quantes. Tenéis que pintarlo que He esté fet de les dues, blanco. no sé si Los zapatos sortiran les no. dues malament. Lo que esté de blanco, mira, aquí hay blanco, blanco, hay mucho blanco. Només el que estigui de color blanc, perquè és com si... Això és el paper, vosaltres teniu que imaginar que això és el paper i esteu fent, o la paret, igual. Jo sóc la paret. Que guai, una paret amb cames i braços, que xerra! Vinga, El que... castillo. No, només el que estigui blanc. No! És com Jasmine, una baixa paret. la camiseta. Mira aquí tinc blanc, només el que estigui blanc. Però teniu que fer cosetes, jo no veig res. Tots són retxes, No veig... Han començat fent alguna estrelleta per darrere, però no gaires, És més pòleg que la paret, això, Si teniu que fer cosetes, un unicornio, una estrella, un com, Una flor, flor. Mira, un na caragol, Natàlia t'ha fet un un coraçó. caragol, per exemple, uns escarabats. La Natàlia t'ha fet un coraçó molt guapo. Un pardal, Ya ganamos. un mos, què estàs fent tu, un Ya mos? ganamos. Miquel? Un superhéroe. Mira. Què fas, un mos? Conchi, mira. No, es pul prou, que li diré Vale, que el que sabem. estigui de blanc, el que estigui de blanc. Aquí hi ha blanc, mireu aquí aquesta cama, i aquesta... Verás en Nueva York así. Així, Havíeu pintat mai una persona? No, Ma mare me va dir que si anava així que me donaríem quartos. Ah, mira, veus? Així pel món. A lo millor. Ai, L'altre dia me diu, si vas así te van a dar... Un cèntimos per la calle. La propina. Va, el que estigui de blanc. No, aquí Bueno, no. A blanc, ja més o menys, jo crec que de Mira, fotos. això està blanc. El que estigui de blanc. Les sabates no són blanques, són negres. El que estigui de Les sabates no han dit, blanc. Aquí està blanc. No, estoy no! No, aquí està blanc. Miquel, la camiseta només. El que estigui de blanc, a veure... Però tu has vist com va ell? Blanc és com la paret. Se suye. Mira, aquí està blanc, tota aquesta cama. Mira aquesta cama. Jasmine,
Mira aquí, que está blanco. Mira aquí que está blanco. No, no, no. Blanco, lo que está blanco. No te la rentis, aquesta camiseta. Sí, se renta. L'altra ja l'has rentada. Però se queda. Clar. Ah. Ah, vale. Menys O sea, que no perquè se clar, va- després de la feina... T'agrada o no? Vinga, el que estigui blanc. Sé que aquesta li feia vergonya, eh? El que estigui blanc. Mira, i aquí se li veurà tot. Miquel! Miquel, això no és blanc. Ai, Les ai, dades ai, són ara ja no sé blanques. el que ha sortit, eh? Vinga, el que estigui de color blanc. Dale, El que estigui de color blanc. Què, us ha agradat o no? Ara ja som a esquadro, ara ja me tinc que quedar aquí. Ja, mirau, mirau, mirau. Mirau, a la paret, com ja, no? Ai, espera. Mira. Té la càmera. Ho veus? Vols Sí, fer-li? sí, no te N'he moguis. fet algunes, però... Som igual que la paret. Oye, güey. Dame sonrisa. Vinga, Que però bo, pintes que bo. que estigui blanc. Vinga, guapo. La crucifixió. Ale, que guapo. Hola, tu que no pintes? Agafa un pincell. Ai, Agafa no, un pincell. pinta, Va. pinta. Va, Agafa un pincell i pinta'l, vinga. aquí el calçons estan blancs d'aquí de baix. Tres vueltes pintat. Sí, bueno, és igual, perquè és per pintar. A veure, què hem de deixar? Deixa passar. Deixeu a l'Aimet que pugui pintar. No ha pintat. Aquí està blanc. El que estigui blanc. Bueno, ja, Això ho heu fet mai o no? Jo tampoc. Tiempo, vale, ya está, vale, tiempo. venga.